on straight chlorine. Let the vibe slide over me. This beat is a chemical. Beat is a chemical. When I leave, don't save my seat. I'll be back when it's all complete. The moment is medical. Moment is medical. Sipping on straight chlorine. Loving what I'm tasting. Pues com bé sabeu, el que avui presentem és el clor. El clor és el número 17 de la taula periòdica i per tant està en el grup 17, període 3. Això fa que la seva configuració sigui la 3s2 3p5. Com que és la 3p5, està en el sector del C. El clor va ser descobert el 1774 i es va descobrir que era una dissolució incolora, mentre que en gas diatòmic, com aquest, és de color verd groguenc. La seva estructura molecular sol ser diatòmica i el seu radi covalent és de 0,99 angstroms, mentre que el seu radi iònic és de 1,81. El clor es troba en temperatura ambient en forma de gas, a causa de que el seu punt de fusió és de menys 101 graus de centígrads i el seu punt d'ebullició de menys 34 graus centígrads. El clor té 7 protons i té només 2 isòtops que són estables. El primer, el clor 35, i el segon, el clor 37. Tots els altres isòtops són radioactius. El clor té una electronegativitat alta, al voltant de 3, i per això és un element molt reactiu. Això fa també que tingui molts estats d'oxidació. En té dos que són els més comuns, el més 1, el menys 1 i el més 7. La capa plena i la capa buida. Es troba normalment com en forma de sal. La més comuna és la sal comuna o sal de cuina, que és el clorur de sodi. El clor es pot trobar en altres formes, com per exemple en l'ió hidrogen clorat, que es tracta d'un àcid simple bastant fort. Una altra forma és en clorit de potassi, que s'utilitza per fer focs artificials. I també n'hi ha una altra, com per exemple el diòxid de clor, que s'utilitza per blanquejar papers. A més, quan s'ajunta el clor amb un metall formant un clorur, es pot utilitzar de catalitzador. I una anècdota bastant interessant és que durant la Primera Guerra Mundial van utilitzar el gas clor per matar gent. Aquest gas té una olor semblant entre pebre i pinya. I què fa a la persona? Doncs quan s'inhala, reacciona amb l'aigua de les mucoses i es genera àcid clorhídric, provocant la mort de la persona. I ara, senyors, veniu amb mi, que us ensenyaré uns quants experiments amb el clor. Bueno, hem arribat. Cataclub! Ara farem el primer experiment. Per tant, aixecarem la protecció. Aquest primer experiment consistirà en barrejar alcohol al 96% i una pastilla de clor de piscina. La pastilla de clor de piscina no és un clor 2 perquè hem dit que està en forma de gas i no el podríem tenir sòlid perquè no el tenim a menys 34 graus, a més aquí fa un caloret que flipes. Llavors, això és una sal de clor. La sal de clor reaccionarà amb l'alcohol per formar un halogenur del compost que tingui aquest alcohol. Sipping on straight chlorine. Let the vibe slide over me. This beat is a chemical. Beat is a chemical.
Vale, i ara parlant de clor, farem el típic experiment del salfumant amb el paper d'alumini. Sipping on straight chlorine. Love what I stand. Hola! Hem tornat! Ara, bueno, passarem a fer uns blanquejaments... Anal! No, home. Bueno, respecte a lo d'abans, això no serà tan explosiu, ¿vale? Esperemos que no pegue un pedo com una bellota. Bé, ara us explicaré una mica la teoria de l'experiment que farem ara. Consisteix en utilitzar el poder blanquejant de la lejía. La lejía conté hipoclorit sòdic i el hipoclorit sòdic conté clor, que és l'element que estem estudiant. El clor, precisament, és un molt bon oxidant, i com que és tan bon oxidant, agafa tots els electrons. En aquest cas agafarà els electrons dels components que tenim per aquí, que després ens explicarà el meu company. Clar, la propietat dels àtoms, en principi, hauria de ser que quan reben llum solar, exciten els electrons, i en el moment en què tornen a la seva capa de l'estat fonamental, tornen la llum amb una freqüència d'ona concret, que és el que fa que el veiem d'un color o d'un altre, en aquest cas el vermell. No obstant, com que el clor es quedarà els electrons, no podran tornar al seu estat fonamental. I com que no podran tornar al seu estat fonamental, els veurem tots de color blanc, perquè tornaran tota la llum i no n'absorbiran cap. Ara començarem a fer el blanquejament de cada cosa. Ketchup, cacau, vi, tinto, Coca-Cola, cafè i llet.